Una vegada assolida la primera fase d'aplicació del Pla Resistir Plus, que com saben implica una inversió de quasi 700 milions d'euros, ara en aquest moment s'obreix una segona fase, en la qual el més important, el més significatiu és que totes les empreses, totes les activitats econòmiques podran acollir-se, siguen del sector que siguen, sempre que hagin tingut una pèrdua al voltant del major del 30% durant l'any passat i a producte a conseqüència del que havia significat la pandèmia. Això per una banda. I en segon lloc, el que és molt important també és que per a justificar-ho no serà necessari tindre deute comercial a pagar, sinó també allò que s'ha pagat prèviament fent un esforç patrimonial per part dels autònoms o de les empreses. En conseqüència, el que es tracta és d'augmentar la capacitat d'aquests quasi 700 milions d'euros per a que arriben a tot el teixit econòmic valencià i que, en definitiva, puguen servir-nos per tal d'anar superant la pandèmia.